avions de Wellington! Aquelles tortugotes! Sí, la documentació, sisplau. Leo, ja arribem! Nunchaku! Sí que sembla estrany. M'heu de creure perquè jo vinc Comandant Tauril! del futur. Tornem a començar. Em dic Casey Jones. Al futur, una raça d'alienígenes es carrega el planeta, però el mestre Leonardo m'ha encarregat una missió. Busca la clau i atura els crancs. Noi del futur sí que ve del futur? El meu cap... Avui, amb aquesta clau, els deixarem sortir perquè devastin el món! No! Ja comença! Ja són aquí! Sortiu, va! Germà, germana, és hora d'acabar de remodelar aquest univers a imatge dels crancs. Però què ens han fet? Hem perdut els poders místics. I ara els crancs tenen la clau i aniran a buscar una cosa per destruir el món. Hem perdut. Ens queda la millor arma dels ninjas. L'esperança. Ets més fort que la gent d'aquest planeta. Tu no ets humà. Es pot saber què ets? Nosaltres no som com tothom del planeta. Som les... Fabuloses! Tortugues! Ninja! Mutants! Si això no és la foto del cartell, despatxem algú. S'estan movent. Ho sé pel rastrejador subcutani que li vaig posar al Raf. Aviam, ens has posat rastrejadors a tots? No! No! És clar que no ho vaig fer.